Avui farem iogurt de maduixes amb mel. La recepta d'avui està pensada per a portar-te-la fora de casa. Per això, triem fer-la dins del mateix recipient per a portar. Neteja i talla les maduixes. Afig-les al recipient. Ara, afig el iogurt. Aproximadament 4 cullerades grans. Mesclar-ho tot bé. Afig les llavors de chia. Una cullerada de mel. I una fulla d'alfàbega fresca. I ja tens el teu desdejuni o berenar llest per a portar fora de casa.